Ontinyent evoluciona amb Europa. Ontinyent està millorant la mobilitat urbana sostenible per aconseguir una economia més neta i sostenible. Amb l'anell ciclopeatonal sud, que uneix l'IES l'estació, el poliesportiu municipal i el nou hospital amb el centre urbà, amb una inversió de 338.000 euros. Valore molt positivament el fet de disposar de l'anell ciclopeatonal per fet que ens ajuda a fer esport i també a eixir els xiquets i que gaudisquen de l'entorn urbà i de la natura. S'agrair a l'Ajuntament i a la inversió que han fet des de la Unió Europea amb els fons FEDER per tal de disposar d'esta instal·lació. Ontinyent avança amb Europa cap a un futur ple de reptes que tractaran de millorar la vida de les persones que viuen en la nostra gran ciutat. Projecte cofinançat per l'Ajuntament d'Ontinyent i els fons FEDER de la Unió Europea. Una manera de fer Europa. Ontinyent evoluciona amb Europa.